Girona, any 2015. El postalisme i la política de cara a la galeria és ja una pràctica arrelada a la ciutat. La veu dels ciutadans és repetidament ignorada mentre es construeix una ciutat entregada als visitants. Penso que està molt bé, que hi ha una oferta musical molt gran i que realment venen grups a tocar molt importants, però això fa que es deixin davant d'altres coses, no? El fet que hi hagi 10 festivals de música a la ciutat de Girona implica que es destina un gran pressupost a aquestes coses, però es deixa davant de tot aquest teixit associatiu que tenim a Girona. En primer terme, que els desnonaments el 2014 han augmentat un 20% respecte a l'any anterior. I no només els desnonaments, sinó que han augmentat els talls de subministre bàsics a moltes famílies, amb tot el que això representa. El que necessita una ciutat com Girona és una xarxa de carrils bici com Déu mana, que sigui segura. No que estigui tallada per aquí, que comenci per allà. I que no sigui perillosa. Compartir carril amb els cotxes és superperillós. I d'altra banda, tenim una altra situació que s'ha de subsanar, que hi hem de posar èmfasi d'alguna manera, i és la nul·la política d'habitatge, sobretot habitatge jove. Durant molts anys ens han estat venguent la moto de que si estudiàvem i ens gastàvem molts diners en la nostra educació i formació, trobaríem feina del que realment ens agrada. Però ens trobem en una realitat que ni els joves ni la part més adulta de la població té sortides laborals, i en cas de trobar alguna feina són feines molt precàries amb uns salaris mínims. Vinieron a hablar en lo que es el alcalde con bastantes regidores, prometiendo muchas cosas, prometiendo pistas de fútbol, prometiendo cursos de formación, prometiendo espacios jóvenes, y de momento llevamos un año y medio sin respuesta, sin nada. Y claro, ahora es muy difícil animar a los jóvenes porque claro, sin respuesta y sin nada, ¿cómo animas a esos chicos? ¿Cómo les dices que vuelvan a hacer algo? ¿Cómo los motivas otra vez? Creo que és impossible, és muy difícil. El que no pot ser és que aquest Ajuntament ens tracti de forma discriminatòria als petits comerciants de la restauració, com un exemple n'és el bo gastronòmic, un projecte elitista que tots coneixem. Veieu els contenidors d'aquí darrere? Macos, Però efectius no ho són gaire. Tenen les boques molt estretes. Això fa que quan es vol reciclar el cartró o el plàstic, doncs no es puguin passar segons quins objectes. Per això la gent, inconscient o per mandra, els acaba tirant en el contenidor gris del rebuig. Moltes persones nouvingudes de Girona som joves. Alguns som estudiants, altres treballen i paguen impostos. Però continuem sent discriminats. En el lloc d'oci, pel care, el dret a decidir. M'agradarien uns pressupostos municipals molt més participatius que els que tenim ara, en els que la ciutadania pogués decidir sobre totes aquelles partides que no fossin de despesa obligatòria. I, per tant, que tingués veu i vot en tots aquells projectes socials, educatius, de lleure, culturals, a desenvolupar a la nostra ciutat. I estaria bé que a Girona, tinguent els grups que tenim i els espais que tenim, doncs hi hagués un espai addicional que pogués proporcionar un oci nocturn amb un altre criteri. Hi ha una altra ciutat més enllà del favoritisme, les obres faraòniques i la cultura encotillada? Podem aconseguir una Girona que tingui cura de tots els seus barris i els veritables problemes dels gironins i les gironines? És possible pensar una ciutat des de la gent i per a la gent? Trobem respostes. Crida per Girona.